Som Farmàcia Olivet i aquí estem l'equip Olivet, que us explicarem una mica quins serveis podem oferir. Hola, jo soc la Laura i si teniu algun dubte de salut o sobre algun medicament que prengueu, aquí ens podeu trobar. Hola, jo soc la Ruth i aquí us puc ajudar en temes d'assessorament dietètic i nutrició. Hola, jo soc el Michael i us podem ajudar amb problemes de pell i problemes capil·lars. Sapigueu també que aquí doncs, podeu venir a practicar el català i aquí estem per ajudar-vos amb el que convingui.